Tensió a la seu de treball amb el departament com a mediador. La negociació començava amb un important escull. Dilluns, vaga, sí o sí. Els representants sindicals no la podien desconvocar, deien, perquè qualsevol acord havia de ser refrendat per l'Assemblea de Treballadors i no tenien marge per convocar-la amb prou participació. El repte, doncs, era lluitar per aconseguir un acord i evitar la segona jornada de vaga de dimecres. Els dos grans eixos de negociació eren el capítol salarial i la precarietat laboral. Després d'hores tancats, TMB li diu al comitè de vaga que la proposta és inassumible i les postures estan força distanciades. Ningú es vol aixecar de la taula per no ser assenyalat com a culpable de la vaga i de trencar les negociacions. Al llarg de 9 hores, aquests ascensors no han parat de pujar i baixar a la vintena llarga de persones que han participat a les diferents fases de negociació. Però aquest esforç, a partir de la mitjanit, ha resultat estèril. La provocació, que és que et diguin, ha de negociar un conveni en 3 horetes i vinga, a veure si desconvoqueu les vagues. Bé, per nosaltres cap sorpresa, perquè venim acostumats de fa mesos a aquesta actitud per part de la direcció, però desgraciadament que en una situació com estem ara, amb el conflicte que vindrà la setmana que ve i amb el que patirem tots, treballadors i ciutadans, tingui la poca vergonya de fer aquest tipus de manifestacions. Fracàs de la negociació i vaga de metro els 2 dies. Naturalment, aquesta és només l'opinió d'una de les parts. L'empresa no ha fet declaracions i diu que un portaveu municipal donaria explicacions avui diumenge. La mediació, que tampoc ha parlat per no interferir, conserva esperances d'arribar a un acord in extremis. Víctor Prats, TV3, Barcelona.